Hola, nens i nenes. Avui us explicaré un conte. El conte es diu La bruixa maduixa. Una vegada hi havia una bruixa trempada i riallera. Li encantava volar amb la seva escombra per tot arreu. Però sabeu el que més li agradava a la bruixa maduixa? Eren les maduixes. Per això tothom li deia la bruixa maduixa. La bruixa maduixa vivia en una casa molt bonica que tenia forma de maduixa i tenia un jardí on cada dia regava i cuidava les seves maduixeres. Amb les seves maduixes, els del seu jardí, la bruixa feia per berenar uns pastissos de maduixa boníssims. Li agradava convidar els seus amics. També preparava encanteris, pomada de maduixa per a dolors imaginaris i xarop de maduixa per fer somriure. I sabeu què més feia? A la bruixa maduixa li encantava pintar. I sabeu què pintava? Pintava les seves maduixes. Un dia, la bruixa maduixa tenia molta gana. Primer es va menjar una amanida de maduixes. Després, maduixes amb nata. I com que encara tenia més gana, un tros de pastís de maduixa. I per acabar, es va menjar un enorme gelat de maduixa. Va menjar tantes maduixes que la seva panxa va anar creixent i creixent. La seva panxa es va fer tan grossa, que gairebé la bruixa maduixa no es podia moure. Em sembla que tinc una mica d'empatx, va pensar la bruixa. I va decidir anar a passejar una estona perquè li passés el mal de panxa. Va caminar i caminar fins que va estar molt cansada. Es va estirar a l'ombra d'un gran arbre i, de cop, es va quedar adormida. De cop i volta, la bruixa maduixa es va despertar. S'havia dormit sota una pomera i una poma li havia caigut al cap. La bruixa, estranyada, la va mirar, però com que tenia gana, se la va menjar. Nyam, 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 nyam. Que bona, va pensar. I des d'aquell dia, la bruixa maduixa va tastar les peres, les taronges, el meló, les cireres i moltes més coses. Encara que els seus postres preferits seguien sent les maduixes. Conte contat i aquest conte s'ha acabat.